Clínica Girona posa en funcionament un equipament amb tecnologia híbrida que permet realitzar una nova prova diagnòstica més precisa i ràpida utilitzant la medicina nuclear i la radiologia convencional. El centre mèdic és el primer de la demarcació de Girona que l'implementa i tindrà un pes important a l'àrea d'oncologia, però també serà important als pacients de cardiologia i neurologia. La tecnologia mèdica PET-TC ja es troba a comarques gironines després que aquesta setmana la Clínica Girona hagi fet les primeres proves a pacients que fins ara s'havien de desplaçar a Barcelona, una tècnica que combina medicina nuclear i radiologia per a la diagnosi de diverses malalties amb especial importància a l'àrea d'oncologia. Clínica Girona posa en funcionament un equipament amb tecnologia híbrida que permet realitzar una prova diagnòstica més precisa i ràpida, utilitzant la medicina nuclear i la radiologia convencional. El centre mèdic és el primer de la demarcació de Girona que l'implementa i tindrà un pes important a l'àrea d'oncologia, però també serà important pels pacients de cardiologia i neurologia. És una tècnica híbrida que disposa del PET, que et dona la informació funcional, i la tècnica TAC, que és la que ens dona la imatge morfològica. Llavors, en dues, ens dona tota la informació morfofuncional, que això el que fa és ajudar-nos al diagnòstic. La tècnica es complementa amb una major comoditat per al pacient amb un diàmetre d'obertura més ampli que els escàners de diagnòstic habituals. També aporta una major qualitat de diagnosi d'imatge en menys temps d'adquisició i en un procés més ràpid. El temps de detecció és aproximadament un quart d'hora, en 15 minuts pràcticament l'exploració està feta. Si bé és veritat que nosaltres injectem sempre una substància que és la que anirà a fixar-se en aquell òrgan que nosaltres volem estudiar i que amb això li hem de donar un temps de recorregut perquè es pugui fixar adequadament. Això suposa aproximadament entre una hora o mitja hora depenent de l'exploració. Tot i que estava previst instal·lar aquesta tecnologia al servei de diagnosi del nou edifici a l'entrada de sud de la ciutat, des de gerència s'ha prioritzat avançar-lo un any i mig i començar-la a utilitzar a l'edifici de Joan Maragall.